L'illa grega de Creta és una font inesgotable de mitologia, d'història i de tradicions. El seu minotaure, des del seu llegendari laberint, ha pogut observar com, al llarg dels segles, l'illa ha estat enriquida com a frontera simbòlica entre Orient i Occident per múltiples cultures. A l'actualitat, el seu passat es tradueix en una barreja de tradicions mediterrànies. Inspirada en el pentosali, el ball popular cretens per antonomàsia, aquesta peça musical ens trasllada a les cristal·lines i lluminoses aigües de l'illa, transmetent-nos l'esperit alegre, enèrgic, rebel, heroic i ple d'esperança dels seus habitants.